Bon dia, ens actualitzem amb les notícies d'aquesta hora. Soc la Núria García Libau. Vaig començar aquí a Ràdio Estel quan justament estava fent les pràctiques a l'estiu del màster de radiofònics a RAC1, al món a RAC1, i a mitjans d'agost em va trucar l'Albert Benet i em va dir que hi havia una oferta de feina i que si em podia recomanar. I res, els vaig agradar molt i el dia següent ja em van trucar i em van dir que el següent dilluns podia començar a treballar. Aquí a l'emissora el que faig bàsicament és locució i redacció, o sigui, picat de notícies. Entro a la primera part del programa del matí a Ràdio Estel, que és el magazín de matins, a la part d'actualitat. Llavors vaig entrant a l'estudi amb la presentadora i vaig actualitzant les notícies, l'actualitat. Jo vaig decidir fer el màster de radiofònics l'any passat perquè estava treballant a la ràdio local de Sant Just i volia fer un petit salt i pujar un esgraó i vaig pensar que des de radiofònics em podrien ajudar i així va ser.